La 15a edició del cicle Sons dels Temps arriba amb mig any de retard i fora del seu calendari habitual als mesos d'estiu. El Servei de Cultura ho justifica per la voluntat de dissenyar una programació a l'alçada de l'aniversari. El cicle es farà del 23 de febrer a l'11 de març amb 8 propostes musicals i activitats complementàries. S'inaugurarà a la Seu d'Ègara amb una taula rodona sobre música i patrimoni i un tastet musical del grup de cambra de Terrassa Ciutat Coral. La proposta més significativa tindrà lloc dissabte 25, l'endemà del centenari de la visita del físic Albert Einstein a Terrassa. Per commemorar-ho, els Sons dels Temps es trasllada aquell dia a l'Escola Industrial, on el quartet Brossa hi farà un concert. Un altre escenari nou serà la Cúpula de la Secot. La cantant i clarinetista terrassenca Carola Ortiz hi presentarà el seu tercer disc. L'objectiu d'aquest cicle és posar en valor els elements patrimonials, òbviament la Seu d'Ègara, però també la Masia Freixa, la Casa Alegre, són espais coneguts per a la ciutat, però això és un pretext per obrir-los encara més a la ciutadania, no? I una efemèride com aquesta visita d'Albert Einstein, que va venir a Terrassa acompanyat per Puig i Cadafal, doncs ens pot permetre donar a conèixer un espai poc conegut com és l'Escola Industrial. Treballem perquè aquest 15 aniversari doncs, sigui un aniversari doncs, significatiu i precisament doncs, aquest any es pugui incloure el públic infantil i familiar per una banda, perquè també s'hi puguin incloure nous espais com l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, l'Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa o l'antic magatzem Pasqual Sala, que al final és la CECOT. La Masia Freixa acollirà un recital de guitarres i l'Església de Sant Francesc Música Espiritual. La resta de propostes musicals es farà a les tres esglésies de la Seu, un concert de cants gregorians, una relectura femenina de l'Ave Maria i el ressò del refinament francès. A banda dels concerts, el cicle proposa una exposició d'instruments medievals i dos tallers familiars. La 16a edició dels Sons dels Temps recuperarà la seva època habitual aquest estiu.